luego en los créditos... En los créditos posaré, cuidado en el foco, posaré el Mucho Mamá en el Manfocat. ¡Ay! El quadro. Vale, tanga la porta, gràcies. Res, són 50 euros. Sí, ara. Bueno, he tornat a la meva habitació a gravar vídeos. La veritat és que això d'estar en confinament pel coronavirus em dona temps per a fer allò que més m'agrada. I una de les coses que més m'agrada, ja sabeu, que és gravar vídeos en YouTube. I pense poquets perquè quasi mai tinc temps. Aleshores, este cap de setmana que se l'estem passant tot en casa i lo que te rondaré morena, o sea, lo que mos queda encara, pues així estic. Esta idea m'ha sorgit fa 24 hores, hasta ara, perquè ja sabeu que bueno, tot el tema del Covid-19, del coronavirus, les xarxes socials són super importants. De fet, estem tots rebent cada minut per els nostres telèfons mòbils, per WhatsApp, per Twitter, per Instagram, memes, fotografies, vídeos divertits i no tan divertits, però que ens estan ajudant a passar esta quarantena lo millor possible. Aleshores vaig a fer un repàs d'alguns d'aquests millors vídeos o els vídeos que més m'han agradat a mi o que més gràcia m'han fet a mi. Ja sabeu que les xarxes socials són molt positives i molt bones per a moltes coses, però una de les coses que no m'agrada i que no solament ha passat en este tema, sinó que ha passat en molts altres, és la falsa informació o una informació que no és real, gent que s'inventa coses, bulos, fake news, etc. Aleshores, per WhatsApp ens estan enviant un mogolló de WhatsApps com si foren el Ministeri de l'Interior, hola, soy tu informático, bueno, milers de bulos aixina raros que ens arriben als telèfons mòbils i, per exemple, jo només crec, però potser una persona que no té informació sobre xarxes tan aprofundida o que simplement es creu tot, s'ho creu. Aleshores, des d'ací faig una crida a que solament es fiem de les fonts oficials. No ens fiem de tot allò que corre per les xarxes perquè no tot és real. Per favor, abans de començar el vídeo, que espero que siga molt divertit, volia fer-vos este apunt, esta crida, esta dangerous, o sea, ¿vale? Que no ens fiem de tot, solament d'allò que és oficial i allò que ens estan dient per la televisió els presidents o les persones que tenen que dir-nos les coses, vull dir, ministres i tot això. I després de fer esta mini reflexió crida a totes i tots... Ai. És que m'he posat en el llit i estic un poc incòmoda perquè estic llegint en els canvis creuats. Mira, una de les coses que han anul·lat era l'estrena de la pel·li de Mulan, que és la meva guerrera favorita. Vaig a fer un repàs de tot allò que m'ha arribat per WhatsApp, per Twitter, per Instagram, de memes, d'idees originals, de vídeos xorra màxim, però que m'han fet molta risa. El primer de tot és vos vull fer una recopilació dels memes i dels vídeos sobre el paper higiènic. Per favor, vull dir, és que a mi el paper higiènic fa uns dies, bueno, fa 2 setmanes, en APD, en el programa on treballo jo en Apuntmedia, llegíem notícies, tenim la secció de què dius com tu conte, i llegíem notícies sobre que la gent estava comprant tonellades de paper higiènic. I nosaltres ens reiem, al plató ens reiem i diem, això és l'efecte Ramat, que si tu veus al veí comprar paper higiènic, tu també l'has de comprar, i ara ha passat això. O sigui, ens ha passat a nosaltres. Aleshores, clar, què passa? Que per WhatsApp i per Twitter, sobretot, els vídeos del paper higiènic són lo més divertit del món, perquè, clar, que anem a fer desitjonar paper higiènic, sopar paper higiènic, perquè la gent s'ha tornat loca, loquíssima. Jo vos he de fer un apunt, i és que mon pare, el senyor Sanfe, que moltes i molts sou fans d'ell, que ara en estes dies que anem a estar junts 24 hores faré algun vídeo en ell, des de fa 10-12 anys du comprant paper higiènic a mansalva. Però per què? Perquè l'home, nosaltres som 5 en casa, i l'home veia el 3x2 de Carrefour i ell comprava 3x2. Aleshores comprava paper higiènic i sabó i paper higiènic. Aleshores ma casa està plena de paper higiènic i de sabó, per així vos deixaré una story que vaig gravar ahir, o si no gravaré ara un vídeo i vos el posaré així, per a que vegeu que el que estic contant és real, que tinc el garatge ple de paper higiènic i per una vegada en la vida aquest paper higiènic ens va a salvar. A salvar de què? No ho sé, perquè tenim bidet en casa, però mira, això. Bé, que vos vaig deixar alguns dels vídeos més virals així del paper higiènic i ara tornem en més contingut. Això és un no parar de rollets. Opa, tio, que ne tinc pa tots. Mira si van, mira. Mira si van rollets, mira. Que s'acaben.
Everybody. El roi de paper ens donarà per a parlar i parlar i parlar i mentre ens traga un somriure a mi m'agrada. Una altra de les coses que m'agrada és l'esport, fer esport. Vale, vaig a ser sincera, no faig molt d'esport, però sí que estic a punt a un gimnàs i intento fer un poc de... 2 o 3 vegades a la setmana intento fer algo d'esport. Vale, no totes les setmanes ho faig, però jo ho intente, la intenció és lo que cuenta. I què passa? Que la gent des de sa casa, que ara estan locos, los runners, los que fan bicicleta, els que naden, òbviament no poden ir al carrer a fer esport i s'inventen moltes maneres de fer esport. I després estan la penya com jo, que s'inventa vídeos divertits per a fer esport en casa i això també m'ha tret un somriure i per favor he fet una recopilació dels millors vídeos d'esport. Bé, ja sabeu que no podem eixir de casa, ja sabeu, queda't en casa, este hashtag que s'ha fet super viral, jo em quede a casa, jo me quedo en casa, stay at home. My English is very good. Si escolteu veuetes, som meus pares que estan per ahí parlant, perquè com no estic sola en casa, òbviament, som 5, doncs això escoltareu. Bé, que este hashtag s'ha fet superviral, també han hagut altres iniciatives virals, com la de les fotos de les sabatilles d'anar per casa, que també vos vaig anar bombardejant per així en fotos i hashtags i cosetes. Zapatillas de andar por casa, que crec que ho va iniciar Manolo Mata, o no me'n recordo qui, però bueno, molta gent per Twitter també va començar a publicar fotos en les seues sabatilles d'anar per casa, com diguen nosaltres estem en casa. Una cosa important que volia dir-vos és que, clar, no podem eixir de casa. M'estava enrotllant i jo dic, per què estava dient això? Sí, que no podem eixir de casa, però sí que pots eixir de casa a passejar el teu gosset. La gent és molt lista, molt original, i s'està inventant cosetes per treure els gossets. Mireu com han fet aquestes persones que han inventat formes i maneres de tindre un gos. Vaig a passejar-la. Val, no tardes. Papà. Una altra de les coses que s'està dient és que fem esport. Per què? Perquè anem a ficar-nos a aixina. Jo crec que anem a engrossar entre 3 i 4 quilos, que espere que no, per favor, per favor. I què passa? Que els memes de la gordura també estan ahí, i sobretot hi ha alguns molt divertits o vídeos de gent que s'ho ha inventat, que se fica filtres d'Instagram, que la lia parda i que a mi m'encanta i me trau un somriure enorme. Així que direu. Primer día de cuarentena. Ya me he comido todo lo que he comprado hoy.
Bueno, chavales, aquí me pilláis dándole a la bici, es que no tengo rodillo y se me ha ocurrido esto, vamos a ver qué tal. Cuidado, foto, Antonio de Bon. Ja sabeu que les falles i la Madalena, òbviament, s'han ajornat. Aleshores, també, dos iniciatives superguais han sigut que avui és diumenge 15 de març. No sé quan publicaré este vídeo, potser el publique el dilluns, el dimarts, però bueno. Avui han eixit els pregoners de la festa de la Magdalena de Castelló, els pregoners d'altres anys, a recitar el seu pregó de Magdalena. El meu company Enriqueten ha penjat alguns vídeos en Twitter, en A.Media també s'han fet ressò i crec que és una molt bona iniciativa per a aquells festers i festeres que, òbviament, no poden celebrar la festa ara, que ho faran de segur, estiguen ahí amb el sentiment a flor de pell. I també falleros, falleres, músics de xaranga. Hi ha una proposta superguai a banda de totes les que estan fent els falleros i falleres que jo tinc en Instagram i no paren d'omplir les xarxes, que si el mocador fallero en el balcó i totes aquestes coses, i una iniciativa que m'agrada moltíssim en la que vaig a participar, i és que el pròxim 19 de març a les 8 del migdia totes i tots els músics de la nostra terra anem a eixir als balcons o a la porta de casa a interpretar pasdobles. Celebrarem el Dia del Pare, celebrarem Sant Josep i celebrarem que som terra de música, terra d'alegria i que tot passa i amb nosaltres també. O sigui que és una iniciativa superguai que ha creat la Federació de Bandes de la Comunitat Valenciana. Banda està per ahí clavat a Eugen Alemany, que ja sabeu que ell està clavat en tot, que per cert també està fent uns videoblogs de com sobreviure al tancament en casa, que estan molt divertits. El còmic Raúl Anton i tots els que vos vulgueu sumar, ja sabeu que a les 12 del migdia hem d'eixir a tocar, i que si no sabeu tocar un instrument no passa res, se poseu a aplaudir a la porta a casa, a ballar o a cantar. Jo eixiré, vos ho gravaré, que ja sabeu que això m'agrada molt, els meus germans també, en un bombo, uns plats, el saxo, la flauta i el que faça falta per a posar un poc d'alegria a esta situació. Una altra situació que me va agradar moltíssim, se va fer ahir per primera vegada, ahir 14 de març, però crec que se va anar fent durant tots els dies, és eixir per la nit a fer un fort aplaudiment a tot el personal sanitari i a totes aquelles persones que estan treballant en estos moments per salvar-nos la vida. Però és que jo vull dir que no solament el personal sanitari, sinó tot el personal que està treballant en tendes d'alimentació, farmàcies, totes aquelles persones que han de treballar sí o sí perquè han d'estar obertes, perquè han d'informar, els periodistes, nosaltres, tota la gent que ara, en una situació de crisi com esta, de crisi mundial, ha de no estar en casa per qüestions de força major. O sigui que ahir també vos vaig deixar alguns dels vídeos més emocionants que he trobat, que m'han passat i que hem pogut gravar, perquè la veritat és que a mi se me va caure un poquet la llagrimeta. I ja acabe, però no me podia anar sense recordar-vos que què és dels xiquets i les xiquetes? Perquè clar, si els gossets han d'eixir a passejar, els xiquets i xiquetes menuts pues també volen eixir a passejar i no poden eixir de sa casa. Pobrets, també els pares pobrets que han d'aguantar a pobres fills ahir tot el dia pitipim-patapam, que duguen 2 dies, bé, però quan duguen 10, què passarà? Aleshores també hi ha molts pares que han inventat idees originals o que han gravat els seus fills i filles patint esta crisi de papà, mamà, jo vull que eixir al carrer i no puc. Aleshores, tot, si s'agafa amb humor, és bo i a mi m'agrada. I mireu, he fet una recopilació y bueno, es que soc fan. Buenos días, seguimos retransmitiendo en directo. Esto es desde mi otra terraza. Que no vamos a morir de coronavirus, pero vamos a morir desde unos columpios que ha puesto mi vecino para que estén los críos en vez de en el parque, que estén allí. O sea, que lo más fácil es que salga la cría despedida por el balcón y muera atropellada por un coche o le caiga al del estanco encima de la cabeza. No podemos salir a la calle, vea. Tú menos. Que nos tenemos que quedar aquí. Que no. No, vea, no podemos, hija. No se puede, vea.
no se puede, vea. ¿Leemos unos cuentos? No. Venga, vamos a leer unos cuentos, anda. Vamos a leer unos cuentos. ¿Leemos al pollo Pepe? Venga, vamos a leer unos cuentos, anda. ¿Vamos? ¿Vamos? Venga, vamos a leer unos Bé, i este és el primer vídeo que grave de xarxes en temps de coronavirus. Suposo que a lo millor, conforme va tenir més memes, més vídeos i més històries, a lo millor grave una part 2, perquè crec que és interessant, és divertit, repassar tot el que està passant, tindre en compte que tot passa, ja sabeu que això també passarà, que no ha passat mai en la vida i que, bueno, que ens ha tocat i que la vida ve com ve, i igual que te pot tocar una malaltia, te pot tocar un dia la loteria, pues, igual que te toca un dia una cosa bona, te toca una cosa mala, i que nosaltres, els comunicadors, els periodistes, també tenim una responsabilitat i és la d'entretindre-vos a banda d'informar-vos, per suposat que ho estem fent també. I a mi m'agradaria dir-vos que això, que estic així, que vaig intentar gravar-vos tot el que puga, intentaré també a través de les meves xarxes socials. Ja sabeu que en Instagram soc molt pesada, que no pare de gravar stories, que mon pare, bueno, ara més, en Twitter també, i res, que continua així, que espero que vos hagi agradat este vídeo i que continuaré fent-ne més. I que, per favor, això sí, responsabilitat, no iscau al carrer, jo crec que ja ho tenim prou clar. La veritat és que hi ha un moviment en xarxes supergran de gent conscienciada, però és qüestió de responsabilitat. Som nosaltres els que hem de frenar esta curva, i el que sempre dic, potser jo no passe un coronavirus tan fort com el pot passar el teu iaio, la teua iaia, ta tia, ton pare que està en situació de risc. Per exemple, mon pare és situació de risc, mon pare és diabètic. Aleshores, és una qüestió de responsabilitat, de pensar amb el cap, de no quedar amb amics fent videocridades, que jo crec que estem més units que mai, totes i tots, i això també m'agrada, i d'estar en casa i aguantar a mi a una pesada. O sea que ja sabeu que ens veiem pronte, que deixeu-me idees per així veig en comentaris del que vos agradaria que fera, el que vos agradaria que gravara. Se m'està secant la gola de parlar tant, ja vos ho dic, i a més que tinc la gola un poc fotuda. Que ens veiem pronte, ja no sé què fer les mans perquè estic així que parec... Mira, el meu amic Ferran Cano ens ha pegat la mania esta. Que me vaig a posar a editar com una bocha este vídeo ja, perquè vull que isca lo abans possible, i que gràcies per estar ahí. I recordem el hashtag i el moment que estem vivint. Jo em quede a casa. Espero que vosaltres també.